Es diu així pel lloc on viu, una biblioteca, la que porta el nom de la periodista i escriptora Montserrat Roig. Ella, com en gran part és vermella, va decidir fer-se dir Montse, Montse la Roja. És una dragona poc comuna, no li agrada retenir, ni menjar princeses, ni res semblant. Ella s'alimenta dels moments en què la gent pren, fulleja i llegeix un llibre. Menja els instants màgics que transmeten les lletres, paraules, frases, paraules, pàgines. És per això que aquests dies, amb la pandèmia de la Covid-19, està passant gana, molta gana, molta. Ai, senyor, què faré? Mira que jo llegeixo, però continuo tenint gana. Però arriba Sant Jordi i els treballadors de la biblioteca han pensat una estratègia per salvar-ne. Aniran una estona, proveïts de mascaretes, guants i material per evitar el contagi, a llegir a la biblioteca per socórrer la seva dragona. Serà el regal de Sant Jordi que l'equip fa a la seva mascota. Veiem com va. La primera a arribar al magnífic edifici de vidre de la biblioteca és la senyora Y. Com que té una mica de pressa, s'adreça directament a la sala infantil, situada a la planta 7. Ella pensa en els més petits. S'asseu a terra i comença a remenar entre els àlbums il·lustrats. La imatge és tan important com la lletra. Hi ha tant per triar. Montse ja l'espia. Quin moment més bo després de tants dies. La senyora E puja tranquil·lament a la planta primera, la de l'entrada, ara malauradament tancada. Mira els DVDs, amb pel·lícules de tota mena. Però finalment opta per les revistes. Hi ha de tots els temes: idiomes, literatura, música, esports, informàtica, humor. Costa triar amb tanta oferta. Es decideix per fullejar una revista d'història. Menú variat aquest cop per a la Roja. La senyora Mo mira en dos espais, al tercer pis i a la sala infantil. Busca llibres per fer treballs manuals a casa aquests dies que tenim temps. Ha trobat un per fer papiroflèxia. Que xulo! Potser fent figuretes de paper pot entretenir una estona més al belluguet de la seva filleta. Per si de cas, mira un altre per fabricar joguines casolanes. La Montse pensa que a partir d'aquest menjar ja no es tornarà a trobar avorrida. Ella entra i puja fins a dalt per mirar els llibres d'art. Ja prepara noves activitats i necessita informació sobre la pintura flamenca, dones i art i també alguna cosa sobre fotografia. Ja ha triat. Uf, com pesen aquests llibres! Observa els prestatges de filosofia, història, ciències, biografia, el còmic. Ho agafaria tot. De baixada, no pot evitar aturar-se en la secció de poesia, acariciar amb la punta dels dits els lloms dels llibres dels poetes estimats. Margarit, Martí Pol, Gloria Fuertes, Larkin, Benedet i la Marçal. Això l'alimenta. Igual que a la dragona que aquest cop s'ha fet un bon atracón acompanyada de la senyora A. L'àpat del dia següent és a càrrec de la senyora Ma. En la segona planta troba tot el que vol, ni més ni menys que els clàssics, un menjar de gourmet. Mira i pren alguns. Que si el llibre del buen amor en una edició amb molta cura i deliciosament il·lustrada? Que si aquell lazarillo de Tormes que té la magnífica introducció
de Francisco Rico, però no pot resistir-se i acaba amb un Quixot a les mans. La Montse l'observa àvida de més llibres. La senyora Al és qui s'ha d'ocupar de tancar el cicle dels àpats festius de Sant Jordi. Es troba amb el còmic, a la segona planta. Tot seguit, les lectures obligatòries. I a continuació, la novel·la juvenil. Per un moment, sembla que passarà la tarda amb el seu estimat Harry Potter, una de les lectures preferides de la seva infància. Però finalment decideix llegir una novel·la de ficció. La ficció és el millor per gaudir. I és així com la gent de la Biblioteca Montserrat Roig s'ha organitzat per salvar de la gana a la seva dragona. I dic que s'ha organitzat perquè darrere de les heroïnes, elles i ells, que hem esmentat en aquest relat, hi ha tot un equip que ha preparat els materials necessaris per als companys que s'han aventurat a endinsar-se en l'edifici. Tot plegat ha resultat un regal especial de Sant Jordi per Montse la Roja. Ens hem posat a treballar per obrir a la nostra dragona d'instants amb encant, plens de cultura, oci i aprenentatge. Tal com dia rere dia fem per a tots aquells que entren a la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Allà fem màgia. No se us fa venir salivera només de pensar-hi? Un altre dia us explicaré la història del follet entremaliat que cada nit ens desendreça els prestatges. I conte contat, conte acabat.